Al mes de novembre de 1905 vaig arribar a Barcelona. Missy Joyce? Sí. Oriol Maspons, de La Veu de Catalunya. Encantada. Benvinguda, si em permet. Gràcies. Feia temps que planejava aquest viatge. Des que em vaig llicenciar en Història a la Universitat de Dublín, seguia amb interès tot el que passava a Catalunya. Les recomanacions que portava i l'amabilitat d'en Maspons van fer possible que em pogués instal·lar a la redacció de La Veu de Catalunya. Aquest diari era un observatori excel·lent per esbrinar què era aquell moviment catalanista, que cada vegada tenia més importància, que des d'Irlanda es veia amb molta simpatia i que acabava d'obtenir un excel·lent resultat en les últimes eleccions legislatives i municipals. Precisament per celebrar aquest resultat, es va organitzar un sopar per 2.500 comensals, que ells van batejar amb el nom de Banquet de la Victòria. La Veu de Catalunya es va unir a la celebració. I també el Cucut, un setmanari d'humor especialitzat en la crítica de la política espanyola. Aquest és en Junceda, un dels millors dibuixants de la revista. Habitualment es dedica a ridiculitzar l'exèrcit espanyol. ¡Capitán! ¡Refrésquese un poco! ¡Listos! ¡Fuego! ¡Ay! ¡Coño! ¡Listos! ¡Fuego! ¡Estos cañones son una mierda! Estos gallegos. ¡Hombre de Dios! ¡Me van para las rocas! ¡Hola! ¿Podría usted informarme de qué se celebra aquí? Sí, home, celebrem el banquet de la Victòria. ¿De la Victoria? Así no es una fiesta de militares españoles. ¡Alto! ¡Caballeros! ¡Viva España! ¡Viva! Jo em quedo. No faci el ruc i vagi cap a casa. Ràpid! Anem. Vinga, anem. ¡Delante! ¡Vamos! ¡Venga, mirad la puerta! ¡Mirad la puerta! ¡Saltaos! ¡Deprisa, deprisa! ¡Al paso! ¡Guarda! ¡Sí! ¡Deprisa, deprisa!
Marqués de Camps, puede usted continuar. Señorías, esta es una de las hachas utilizadas en los asaltos. Y como todos ustedes pueden comprobar, procede del Parque de Artillería de Barcelona. ¡Viva el ejército, coño! Señor Vidal, le llamo al orden. Estos hechos han sido realizados por oficiales del ejército que nosotros pagamos. No. Estos hechos podrían ser calificados de allanamiento de morada, saqueo, incendio, con los agravantes de nocturnidad y fuerza militar. Silencio, por favor. Propongo que se proteste ante las Cortes por haber consentido que esta mañana se insultase al ejército y que se castigue al Marqués de Camps. En el Gabinete de Estado hemos redactado un comunicado. Los jefes y oficiales de la guarnición de Madrid protestan por las campañas antimilitaristas del Cucut y de la BEU. Saludan a sus compañeros de Barcelona y les felicitan por su acción. ¿Se aprueba? El general Delgado Zulueta propone que se organicen comisiones que visiten las guarniciones de toda España para que se solidaricen con los patriotas de Barcelona. Caballeros, un momento, por favor. Nos llegan noticias de que el gobierno flaquea y no sabe qué hacer. Pero el rey está a nuestro lado. ¡Viva el rey! Escolteu, veniu. Què passa? El governador acaba de detenir el nostre director. No, només faltava això. Calma! Els advocats s'encarreguen d'aconseguir la seva llibertat. Provisionalment jo assumiré la direcció de la veu. I prego tothom que es posi a treballar com si no hagués passat res. No podem fer com si no hagués passat res. Aquesta serà la nostra millor resposta. Vinga, tothom a la feina. No entenc res. Com és que les autoritats clausuren i detenen els atacats i no fan res contra els atacants? Doncs perquè el govern opina que les dues publicacions són culpables per haver provocat l'exèrcit. És cert que el Cucut els ha provocat, però la veu? Mira, el catalanisme de la veu es treu de polleguera. Després d'haver perdut Puerto Rico, Cuba, Filipines i ara que veuen que tard o d'hora hauran d'abandonar el Marroc, estan molt neguitosos. Todos estos periódicos de España, todos, incluso algunos de Barcelona, todos sin excepción, consideran que su señoría ha insultado al ejército. Yo solamente he denunciado los hechos ilegales que protagonizaron oficiales del ejército. El ejército se ha visto obligado a actuar ante el acoso de la prensa catalanista. Yo aplaudo lo que ha hecho el ejército. General Aznar, si en lugar de ser 200 oficiales hubieran sido 200 soldados, ya estarían en el calabozo. Los jefes y oficiales de Andalucía podrán encontrar en sus respectivos gobiernos militares un pliego de firmas para solidarizarse con la guarnición de Barcelona. Yo mismo le envié ayer una carta al ministro y un telegrama de felicitación a los militares de Cataluña. Caballeros, el ejército, encarnación viva de la patria, no puede estar a merced de que un periodista o dibujante arroje lodo a los generales, jefes y oficiales que con sus vidas son un ejemplo de servicio y sacrificio. El ejército tiene el derecho y el deber de castigar a los que intentan humillarle y ponen en peligro la integridad de España. Griten todos conmigo, caballeros. ¡Viva España! ¡Viva! ¡Viva España! Como
Como coronel al mando del Regimiento de Caballería Calatrava 22, me solidarizo con la guarnición de Barcelona. ¡Viva España! Los jefes y oficiales del Regimiento Navarra 25 nos solidarizamos con la guarnición de Barcelona. ¡Viva España! Como teniente coronel al mando de la Comandancia de Ingenieros de Lérida, hago constar que considero los hechos un acto de indisciplina inaceptable en militares. Teniente coronel, ¿acaso lee usted el Cucut? No, pero lo conozco y no me gusta. Pero esto no justifica un asalto a su redacción. No se fije tanto en los hechos como en el espíritu. Esos oficiales actuaron motivados por el patriotismo. Yo soy profundamente español y profundamente militar. Y ambas cosas me impiden solidarizarme con un grupo indisciplinado que ataca a una parte de España. El ataque no era a Cataluña, sino a los catalanistas. Allí se grita «Muera Cataluña». Y alguien que vista este uniforme no puede gritar esta barbaridad. Lo que importa no son los gritos que se dan en un momento de exaltación. Lo que importa es que se frene a quienes intentan separar a Cataluña de España. Los militares no podemos comportarnos como una pandilla de salvajes. El bien más preciado del ejército es el honor y la disciplina. Teniente coronel, ¿se solidariza usted con la guarnición de Barcelona, sí o no? No, mi general. El seu nom és Francesc Macià i Lluçà. I va néixer a Vilanova. És tot el que sabem d'ell. La premsa de Madrid està desconcertada, però ja han començat a atacar-lo. I això és bon senyal. He trobat una imatge de fa 2 anys, quan el van ascendir a tinent coronel. Tot això és molt estrany. Maspons, esbrini tot el que pugui sobre la seva carrera, les seves afeccions, amb qui es relaciona. I escrigui un reportatge. Molt bé. El publicarem diumenge. Tinent coronel és més que coronel? No, és un grau inferior. Me'n vaig a Vilanova. No t'agradaria conèixer un dels pobles més macos de la costa? És una invitació. Mira, a Vilanova li diuen l'Havana Xica per la quantitat de cases que els indianos que tornen rics de Cuba hi han fet construir. Acostumen a tenir unes façanes neoclàssiques precioses amb uns interiors molt romàntics. Què? T'animes? Demà tinc una cita amb l'arxiu de la Corona d'Aragó. Dona, deixa la història per un dia i vine a escoltar habaneres al costat del mar. He vingut a Catalunya a treballar. I tu, a Vilanova, no hi vas a escoltar habaneres, sinó a treballar. Li agradava calar la bota, aquí mateix. Què vol dir això de calar la bota? Calar la bota. Fer volar estels, collons. El Sisquet en tenia molta traça, Acostumava a venir aquí amb el bailet de Cal Peixafreda. I es passaven hores i hores fent volar uns estels que en Sisquet feien papers de colors que comprava a la botiga d'en Pau Paparaire. Mestre, no trobareu amb tota la costa un ranxo d'ell cremat com aquest. Sí, només l'olor ja alimenta. A vegades agafàvem 3 o 4 bailets, pujàvem a la barca i anàvem a pescar. Ell també venia, Li agradava pescar. Però el que més li agradava és quan cantàvem habaneres. Ell també en cantava. Ah, sí? Però ho fotia molt malament. A veure... Anem bé, anem bé. I coneixeu els seus pares? I tant, aquí tothom es coneix. Eren de les Borges Blanques. Bona gent. El pare, tenia un negoci d'olis i de vins. Era un bon estudiant? Bé, normal. Li agradaven més les ciències que les lletres. I llegia molt, sobretot en Juli Verne. I les novel·les d'aventures. Novel·les d'aventures.
I per què creieu que es va fer militar? És que en Xisquet tenia vocació militar. I com que li agradava l'enginyeria, anar a l'Acadèmia de Guadalajara trobo que va ser una solució molt encertada. N'heu tingut notícies? No, hem tingut alguna notícia, com quan va construir aquell dipòsit d'aigües, amb un material totalment nou a Espanya, el formigó armat. I el seu matrimoni amb aquella pubilla de Lleida. Va ser una boda molt sonada, perquè els Lamarca tenen molts cèntims. Molts cèntims. Potser són els més rics de Lleida. Ja va ser llest ja el comandant Macià, ja ho crec. Com que té bona planta i un uniforme llampant, vinga, peix al cova. Sí, senyor, peix al cova. Escolti'm, i com se'l considera entre els membres del casino? Mare de Déu, tots perden el cul per relacionar-se amb ell. Ja ho veureu. Cap de la comandància d'enginyers i casat amb una Lamarca. Tots volen ser-ne amics. El rei li va concedir una audiència i va aconseguir que una part de les aigües del canal d'Aragó fossin canalitzades per regar les terres del seu sogre. Des d'aquell dia és com si en fos el virrei. Sembla ser que quan era a Sevilla es va fer molt amic del general Polavieja, que organitzava unes bacanals que eren cèlebres a tota Espanya. En aquestes bacanals, el capità Macià hi participava amb molt entusiasme. I sembla ser que el van haver de curar d'una malaltia d'aquestes. Ja m'entén? No. Pels baixos. Què li sembla? M'ha dit que en aquella època era solter, no? Esclar que sí. Li he explicat per què vostè s'interessa. Sí, home, sí, esclar. Home, no se m'enfadi, no se m'enfadi. Escolta, acostuma a venir molt per aquí. Sí, li agrada molt llegir. I alguna vegada ha demanat algun llibre més o menys catalanista? Què vol dir? Doncs llibres del Mirall, de Prat de la Riba, ja saps. Mare de Déu, què diu? Quan ha vist un militar llegeixi aquests llibres. Jo, quan veig un uniforme, aquests llibres els amago. No fos cas que em cremessin la biblioteca. Mare de Déu. I quins llibres demana, doncs? Militars, la guerra de Cuba, la de Filipines, el general Prim. Una vegada em va fer buscar per tot Lleida un llibre que es diu El general Prim i els voluntaris catalans a la guerra del Barroc. I encara que no el vaig trobar, em va donar una bona propina. Ja pot, amb els diners de la marca. Un militar curiós. Curiós? Però què té de curiós, si és com tots? De jove un fatxenda i un juerguista, i després aprofita l'uniforme per casar-se amb una noia rica i per fer arribar aigua a unes terres que després seran seves. Curiós! I per què s'enfronta als seus companys ara, en un assumpte que només li donarà el mal de caps? Doncs no ho sé. Però vols que et digui una cosa? Jo dels militars no me'n refio. Com podria conèixer Macià jo? Per què? Vull entrevistar-lo. M'interessa el personatge. T'interessa el personatge? Sí, m'interessa. No ho sé, suposo que jo et podria fer una recomanació per l'alcalde de Lleida i que ell te'l presenti. Si no estigués mal vist, et faria un petó? Què vol dir que et faria un petó? Me'l fas ara mateix. Senyoreta llicenciada, en aquesta redacció res està mal vist. Vinga. Eres un militar y por disciplina tienes que estar al lado de tus compañeros. Mi sentido de la disciplina me impide aprobar una conducta que a mi juicio debe ser castigada. Pero coño, dejaos ya de disciplina y de hostias. Esos del Cucut nos han insultado. Han llamado homicida al capitán García Paredes. Han comparado las cruces de los cementerios con las cruces de los generales. A ver si lo entiendes. Yo no quiero defender al Cucut. Faltaría más. Lo que hay que hacer con esto es meterles una bomba en el culo. Eso es precisamente lo que no se puede hacer. A ti lo que te falta son cojones para enfrentarte a tus paisanos. Esos catalanes de mierda. Caballeros. Lamento interrumpirles, pero nos están esperando en el casino y no es correcto que lleguemos tarde. No se preocupe, señora. Ya nos íbamos. Bona nit. Hola, bona nit. Com esteu? Puntuals, com sempre. Alcalde. Bona nit. Bona nit. Alcaldessa. Bona nit. Permeti'm que li presenti la senyoreta Joyce, una irlandesa que passa una temporada a Catalunya. Senyoreta Elizabeth, el tinent coronel Macià i la seva esposa. Encantat. Encantada. Molt de gust. Molt de gust. Jenny. Gràcies. I li agrada Catalunya? Sí, molt. Especialment la lluminositat i l'alegria del Mediterrani.
La senyoreta Joyce està escrivint un llibre d'història. Sí, estic fent una sèrie de reportatges sobre Catalunya i aprofito l'estat aquí per recollir documentació pel meu llibre. Parle molt bé el català. La meva mare era catalana. I quin és el tema del seu llibre? La corona anglesa i Catalunya, el pacte de Gènova. Ah, caram, el tema és molt suggeridor. És curiós que un dels signants del pacte de Gènova i militar destacat en la lluita contra els Borbons fos un coronel que es deia exactament com vostè, Francesc Macià. Sí, és cert. Però és que sempre el citaven amb el sobrenom, li deien Bac de Roda. És d'avantpassat seu? No tenim res a veure, no. Tinent coronel, el vals és la meva especialitat. Em permet que balli amb la seua muller? Ja ho crec que sí. Així n'aprendré una mica. Alguna cosa tindrà a veure amb Bac de Roda, oi? No ho crec. El rebuig als Borbons? Miri, històricament, Catalunya sempre ha estat en contra dels Borbons. Però pari atenció al fet que ara tenim un rei Borbó i que jo sóc un oficial a les seves ordres. Vostè és monàrquic? Sí, sens dubte. Polca, si us plau. No deia que no sabia ballar? Això ho ha dit perquè l'alcalde, pobret, es pensa que balla molt bé el vals i ho fa molt malament. En Francesc, en canvi, ha sigut sempre un gran ballador. Sobretot la polca, balla la polca com ningú. I com que és tan ben plantat... Ai, perdoni, però jo el trobo molt ben plantat. Ho és. En pot estar ben orgullosa. I ho estic. Miri, quan va fer de padrí de la seva neboda, la padrina en veure les va quedar tan impressionada que li va caure el nadó. Era una dona encantadora. Les seves expressions, els seus gestos, tot traspuava el seu amor per Macià. No em va costar gaire fer-me amiga de l'Eugènia Lamarca. Va, feu un petó a aquesta senyora i aneu amb la Mercè que us donarà el berenar. No, jo vull xocolata. No, Maria, ja saps que avui no en pots prendre. Va, vés amb la Mercè que et donarà un got de llet. Vinga. Encara té un altre fill? Sí, el Joan, el gran. Però és a l'escola, arriba més tard. I vol que sigui militar com el seu pare? No m'agraden els militars. Ah, no? Bé, entengui'm, els militars en general no m'agraden, però en Francesc és una altra cosa. Com el va conèixer? És una història divertida. Tot va començar l'any 1887, en acomiadar-se del capità general d'Andalusia, el general Polavieja, que estimava molt en Francesc. Es para Agapito Lamarca, un gran amigo mío, y uno de los personajes más influyentes de Lérida. La hermana de su mujer está casada con el general Eugenio de Gaminde. Los catalanes le llaman general Bum Bum, un fino. Porque en la revuelta del año 70 le pegó un cañonazo a la campana de la iglesia de Gracia por haber tocado a Somatén. Es un personaje. Gracia es un pueblecito cercano a Barcelona. Le conviene conocer a don Agapito. Está viudo y tiene 2 hijas. Y no me extrañaría que usted se enamorara de alguna de ellas. La pequeña Eugenia es muy bella. Está soltera y es un gran partido. Ànimo. No sé si va ser aquest comentari o que en Francesc és molt complidor. La qüestió és que en arribar a Lleida ens va venir a visitar. Bon dia. Amb tan mala sort que aquell dia érem tots a Barcelona, al Liceu. I va tornar un altre dia. Però també érem fora i va decidir deixar-ho córrer i oblidar-se dels Lamarca. Però el destí va acabar jugant a favor meu. La comtessa de Torregrossa el va convidar a una festa. Capità Macià? No li fa vergonya d'estar-se aquí amb tantes senyoretes que no ballen? No ballaria. Si pogués fer-ho amb aquella. El que passa és que ningú no me l'ha presentada. Això rai. Li presentaré jo mateixa. Capità Macià, Eugènia Lamarca. Molt de gust. La filla petita de don Agapito? Sí. Jo em moria de ganes de ballar amb ell,
però el pare només m'autoritzava a ballar llancers i rigodons. I en aquell moment començaven un ball de parella. Per tant, vam haver de conformar-nos en parlar. La conversa es va convertir ràpidament en un intercanvi d'idees i de complicitats, cada vegada més íntimes. La seva seriositat, les seues paraules, el seu aspecte, tot m'agradava. La comtessa va convèncer el meu pare i va començar una de les èpoques més boniques de la meva vida. En Francesc era tan encisador que el meu amor per ell no feia més que créixer. I vaig començar a veure el món a través dels seus ulls. I em vaig convertir en la seva Jenny. I després de tants anys encara continuo igual, continuo sent la seva Jenny. Vostè és una dona afortunada. Sí, jo també ho penso. Però ara no ho sé. Em fa por que la nostra felicitat es trenqui. Ho diu pels fets de Barcelona? Sí. Creu que el seu marit arribarà a enfrontar-se als seus superiors? No en tinc cap dubte. Miri, ara fa 4 anys, quan encara era comandant, una nit... Jenny. Què vols? Un vestit de paisà, el gris, ràpid. Però què passa? Per què aquestes presses? Jenny, pot ser que aquesta nit no torni a dormir a casa. Segurament hauràs de pujar al castell a veure'n. En general, antes vestido de militar no he podido contestarle, pero ahora, así de paisano, quiero que todo el mundo sepa que mi conciencia de catalán no me permite escuchar las palabras que usted ha pronunciado sobre Cataluña sin indignarme profundamente. Amb contundència li va rebatre tots i cadascun dels arguments del general. Quan va haver acabat, va girar cua i se'n va anar. A on? Al castell? No. Per sort, el general va rectificar les seues paraules. És més, a partir d'aquell moment encara van ser més amics. Perfecte. De què té por, doncs? Ara les coses són molt diferents. Els militars estan molt esvalotats. Con la ley de jurisdicciones, el ejército juzgará a los españoles que de palabra o por escrito injurien u ofendan a la nación, a la Armada o a las instituciones militares. Será el ejército quien juzgue las ofensas a la nación, a su bandera, al himno nacional, a los que pugnen por la independencia de un territorio español. Y las condenas podrán ser desde prisión correccional hasta la máxima pena, la muerte. Esta nueva ley nos obligará a formar tribunales militares. Y como es lógico, usted puede ser llamado a formar parte de alguno. Como le conozco, quisiera que antes de que esto ocurra tuviéramos una conversación, digamos, privada. Macià, le ruego que se siente aquí. Estoy bien así, mi general. Olvide que soy su superior jerárquico. Hablemos como compañeros. Macià, no sea tozudo. Le ordeno que se siente. Usted sabe que le aprecio. Que a veces hasta le entiendo. Pero debe comprender que ahora las actitudes están muy crispadas. Esta ley las crispará todavía más. ¿Cómo es posible convertir al ejército en juez de los que le atacan? No se puede ser juez y parte. Entonces, ¿está usted a favor de los que atacan al ejército? No, de ninguna manera. Yo soy militar y estoy orgulloso de serlo. Pero la justicia deben administrarla los jueces. Macià, esta ley nos permite a nosotros, al ejército, servir a la patria, juzgando a sus enemigos. Piden la derogación de la ley. Claro, lo piden los catalanistas. No, mi general, este nuevo movimiento se llama Solidaritat Catalana. Es lo mismo. No es lo mismo. Yo soy catalán y no soy catalanista. No juegue con las palabras. Aquí están la Liga Regionalista, la Unión Catalanista, los federales, todos catalanistas. También están los republicanos catalanes, los conservadores catalanes, los carlistas catalanes. Lo que les une es Cataluña, no el catalanismo. Se han unido todos para defenderse del ataque de una parte del ejército que quema revistas y periódicos mientras grita ¡Muera Cataluña!
llibre de veure'l. Com anem? Miri, estic buscant un llibre que es diu Las nacionalidades. L'autor és en Pi Margall. Això em demana. Sí, el van editar ara deu fer uns 30 anys. Exactament el 1876. Ara li porto. Mare de Déu. Mare de Déu. Senyor Macià. Sí? M'agradaria que m'acceptés aquest petit present. Moltes gràcies. Bon dia. Aquí el té. Simpàtic. El coneixem? Ja ho crec. Ja coneixia el seu pare, que era comandant i va estar 7 anys destinat al regiment d'infanteria de Lleida. El seu pare era militar. I ell també va fer el curs d'ingrés a l'Acadèmia de Toledo. ¿Qué opina el presidente del gobierno de la solidaridad catalana recientemente creada en Barcelona? ¿Qué quiere usted que opine? No puedo tomar en serio una coalición bajo la dirección del señor Cambó, en la que dicen que van a ir juntos los republicanos con la comunión tradicionalista y la Lliga con los federales y con la Unión Catalanista. Señoría, esto no es una coalición. Esto es un montón. Señor Maura, parece ser que también hay algún conservador catalán. No se preocupe. A este montón, nosotros, los conservadores españoles, les barreremos en las próximas elecciones. L'encàrrec que vos duc de part del nostre president, el senyor Maura, és molt concret. Oferir-vos anar a la candidatura del Partit Conservador per Lleida a les properes eleccions legislatives. Però jo sóc un militar. Sí, però també sou el president de la comunitat d'Argan de l'Ebre. Sí, ho sóc perquè vaig fer un estudi sobre les possibilitats de regadiu de les terres lleidatanes. I per això sou molt estimat i respectat a Lleida. I per tots els lleidatans. Sí, potser sí, però... Però és que jo no en sé res de política. Sóc un enginyer. Quan Maura em va demanar que organitzés aquesta entrevista, em va dir el prestigio y la popularidad de Macià ayudarían mucho al partido. Sí. Sí, el senyor Maura i el Partit Conservador ja ho entenc, que els beneficien... I jo sóc el delegat del partit a Lleida? Ja. Però què en traurien els votants de Lleida del fet que jo fos el seu diputat? Vos seríeu el seu representant en el Parlament i col·laboraríeu en la política del Partit Conservador. Jo respecto molt el senyor Maura, i a vos també, sogra, per descomptat. Però la veritat és que no estic massa d'acord amb la major part de les propostes polítiques del Partit Conservador. A mi m'agraden més les dels liberals o les dels federalistes. M'estranya aquesta opinió. En un militar. Jo sóc militar i estic disposat a anar a morir a la guerra del Marroc, tot i que penso que acabarà com la de Cuba. Però jo no sé si vull demanar als pagesos de les Borges Blanques uns vots que després allà a Madrid no sé pas com els faran servir. Una senyoreta el demana. Una senyoreta? Per mi? Es diu Elizabeth Joyce. Sí, exactament. Sí, és una escriptora amiga nostra que m'ha demanat una entrevista aprofitant que jo venia a Barcelona. I com que vos sou soci d'aquí del cercle, li he dit que demanés per vos. Digueu-li que s'esperi al salonet de l'entrada. Ja saps que al cercle no hi poden entrar les senyores. Senyor Macià, després de la vostra darrera explicació, crec que no tenim res per a dir-nos. I així li faré saber al senyor Maura. Senyor Macià,
Lamento la vostra actitud. Jo també lamentaria que vostès no m'entenguessin. Caram! He pensat que li interessaria. I tant que sí, el temps que fa que el busco, aquest llibre. Costa molt de trobar. I estic molt agraït. Me n'alegro que li agradi. Avui és un dia de sorpreses. Gràcies per atendre'm. Oh, perdoni. Oblidava que hem de marxar. Aquest cercle és molt estricte. Vaig descobrir que tenia un profund coneixement de la història. Macià no s'ajustava a la idea que jo tenia dels militars espanyols. Era culta, era elegant en el pensament i en la manera de comportar-se. També vaig descobrir amb sorpresa que era capaç d'apassionar-se al jutjar la mala política dels últims governs espanyols, que havien portat l'exèrcit a una situació humiliant després dels successius fracassos colonials. Un exèrcit que seguia dessagnant-se en la guerra del Marroc, que també anava de dret al fracàs. Qui era la senyoreta que et van a veure al cercle? La irlandesa, aquella que ens va presentar l'alcalde. I volia conèixer la meva opinió sobre les relacions entre Anglaterra i Catalunya. I quina és la teua opinió? Doncs que la corona anglesa no va ser fidel al pacte de Gènova, que va trair els catalans, que això va ser el motiu del desastre del 1714 i de la pèrdua de la llibertat de Catalunya. I on li vas donar aquesta opinió? Què vols dir? Com que el cercle no volen senyores, on vau anar? Sí. Vam anar allà a la plaça Reial, al glacier, a la terrassa. Ah, sí, el glacier. És molt bonic. Hola. Què fas tu aquí? És que no puc viure sense tu. He vingut a contemplar-te, a adorar-te, en silenci. Fes. Aquest paper de conquistador no et va. Ah, no? No. Ah. Va, vinga, per què has vingut? M'envia el director. Li agradaria que escrivissis un article sobre en Macià, complementari de l'excel·lent article que vaig escriure jo. I això? Doncs perquè en Macià continua sent actualitat. Ara sembla que les Borges Blanques, un grup de pagesos, li han fet proposicions polítiques. Quines proposicions? Això no pot ser. Aquestes criatures haurien de ser escola. Ni podem prescindir d'ells, ni podem contractar jornalers. Vostè sap a quin preu ens paguen l'oli a Lleida? Treballem com a negres, tots els cooperativistes. I les famílies amb prou feines per vivir. Necessitem algú que ens defensi. Però jo no sóc un polític. No volem polítics, n'estem farts. Volem algú com vostè, que s'estimi la terra. Ser militar us donarà més força al Congrés. Podríeu fer molt per aquestes terres deixades de la mà de Déu. Hem vingut nou delegat. Volia venir tota la comarca. El vostre pare seria molt feliç si us veiés diputat per les Borges Blanques. Don Francesc, us demanen al telèfon, de Barcelona, de la veu de Catalunya. Perdoneu un moment. Digueu a la veu que sou el nostre candidat. Maria, no corris! Maria! Hola. Què m'has trobat a faltar? Sí, Jo també. Hola. No, Francesc, estic massa sentida. Jenny. Que ja parlarem després. Jenny, què et passa? És veritat, això? Què? Sí, esclar que és veritat.
I tu creus que jo me n'haig d'assabentar pels diaris que el meu marit és candidat al Congrés dels Diputats? Perdona, és que vaig decidir ahir la nit i no he tingut temps de dir-t'ho. No has tingut temps per dir-m'ho a mi, però sí que has tingut temps per dir-ho als periodistes. Que em van trucar per telèfon. I no et sembla que hauries d'haver consultat amb la teua dona si estava d'acord que fossis candidat? Sí. Jenny, tens tota la raó. I Perdona. tampoc entenc per què quan el meu pare et proposa ser candidat li dius que no i ara els pagesos de les Borges els dius que sí. Doncs és molt fàcil. Si haig de ser diputat, haig de ser diputat d'aquests pagesos, no dels polítics de Madrid. Anem, Maria. Senyor Cambó, el nostre candidat. Tinent coronel, us dono la més cordial benvinguda en nom de Solidaritat Catalana. Asseieu, sisplau. El vostre prestigi i la vostra popularitat ens ajudaran molt. Mira, això és exactament el mateix que va dir el senyor Maura. La veritat és que no m'importa gaire ni el meu prestigi ni la meva popularitat. L'única cosa que m'importa és que estic disposat a treballar i a defensar aquesta gent. Esperem molt de la vostra col·laboració. Es intolerable que un teniente coronel español haga política separatista. No podemos consentirlo. Hay que obligarle a elegir entre el ejército y el Congreso. Lo que hay que hacer es someterlo a un tribunal de honor. Yo acabo inmediatamente con esto. Tome nota. Redacte una real orden por la cual al teniente coronel Maciá se le encarga... ¿Dónde está el baluarte del Dueso? En Santoña, cerca de Santander. Perfecto. Se le encarga el estudio y la dirección de las obras para instalar un penal en el baluarte del Dueso. Las obras deben ser urgentísimas. He de presentarme al capitán general de Burgos pasado mañana. ¿Renunciará usted a ser candidato por Solidaridad Catalana? De ninguna manera, mi general. He dado mi palabra y la mantengo. Si no me equivoco, lleva usted 30 años de servicio. Exactamente 32. Y ahora por un arrebato lo tira todo por la borda y pone en peligro su próximo ascenso a coronel. Tengo derecho a ser coronel y no pienso renunciar. Si no abandona Solidaridad, nunca será coronel. Hace unos pocos días, el señor Maura me propuso ser candidato por el Partido Conservador. ¿Qué pasaría con mi carrera militar si yo hubiera aceptado? Pues que posiblemente sería usted ascendido a general en un par de años. Es decir, que si los electores de las Borges Blanques me eligen diputado por el Partido Conservador, puedo ser general casi inmediatamente. En cambio, si estos mismos electores me eligen por la Solidaridad, no puedo llegar ni a coronel. Esa es la realidad. Y usted lo sabe perfectamente. Pues esta realidad hay que cambiarla. Y yo quiero cambiarla. Pero no quiero hacerlo quemando revistas o asaltando periódicos. Quiero hacerlo defendiendo a la patria. No la patria simbólica, sino la patria real. La de la gente que vive en España. La de los payeses de las Borges Blanques, por ejemplo. Maciá, está usted deslizándose por una pendiente muy peligrosa y a toda velocidad. En fin. Allá usted. Pero no olvide que tiene 47 años, mujer y 3 hijos. No lo olvido. Pero tampoco olvido que ninguna consideración ha de impedir que actuemos con dignidad. Aquests són els imprescindibles. Si l'estat de Santolla és perllonga, jo demanaré que me n'enviïn més. No, Francesc, no. Aquests llibres aquí no. Francesc, jo no tinc temps d'organitzar-ho tot. No podríem agafar el tren de dimecres? No, de cap manera. A l'exèrcit les ordres es compleixen amb puntualitat. Encara que siguin injustes? No, aquestes són les que s'han de complir més escrupolosament. Hi ha moments que no t'entenc. Próxima estación, Calatayud.
yo a este Maciá lo fusilaba sin formación de causa. Usted, que es militar, me entenderá. Hombre, Maciá. Por encima de todo, soy amigo tuyo. Four years ago, Marconi, an Italian chappie, absolute genius, managed to talk across the Atlantic using electromagnetic waves. He was able to talk? How? Quite simple, my dear. You see, you speak into this, and they can hear you through these. Què? Has aconseguit esbrinar què vol aquest individu? Ens vol ensenyar un procediment en què està treballant que permetrà que tu parlis per aquí i que la gent t'escolti a quilòmetres de distància. Ah, sí? Sí. Sí, molt lluny, fins a Amèrica. Cago en l'ou. Ara resulta que parla català. Fa 6 anys que treballo a Catalunya. Anyway, it's a revolutionary invention. Here, test it. Què diu? Diu que ho provis. Tu parlis aquí i et pots sentir tot el món. I com sabré jo com estan escoltant? Avec ça, monsieur. Ah, très bien, monsieur. I qui disposarà d'aquests aparells? Tothom. And Royston St. Noble, ric. Righty-ho, Mr. Maspons, esperi. Elizabeth, put these on. There you go. And outside. Out you go. You'll see. Very good. Right. Què? Parli, ara, vostè, veu de Catalunya. Aquí? La campanya electoral ha començat amb un entusiasme que mai no s'havia vist ni potser es tornarà a veure mai més. El tinent coronel Macià, el qual ara presenten també per la circumscripció de Barcelona, s'està convertint en un dels eixos de la campanya de solidaritat catalana. Què? L'ha escoltat? Sí, ja ho crec. Però això no em feia cap falta. Cridaves tant que et sentien des del carrer. 128 grados. Altura, 1,50, 2,10, 2,80. 128, 1,50, 2,10, 2,80. Muy bien. Mídeme el otro punto. Está trabajando como si esta hora le importara a alguien. Soy disciplinado. Entonces, ¿por qué quiere ser diputado desobedeciendo a sus jefes? Eso no es competencia de mis jefes militares. Ser candidato es mi derecho. Y la decisión es de los electores. Usted es militar. ¿Por qué quiere ir al Parlamento? ¿Cree usted que el general Prim era un buen militar? Uno de los mejores y más valientes. Prim era catalán y era diputado. Hace 50 años preguntó en el Parlamento: si el gobierno reconoce que los catalanes son inteligentes, trabajadores y honrados, ¿por qué los trata como si fueran salvajes o vagabundos? ¿Por qué a Cataluña se la trata como si fuera un país conquistado? Han pasado 50 años y la verdad es que hemos avanzado muy poco. En algunos sentidos incluso pienso que hemos retrocedido. La ley de jurisdicciones, por ejemplo. 126 grados. 2,20, 2,60, 2,90. Quiero ir al Parlamento a defender este tipo de cosas. Está usted hablando como un político, no como un militar. No soy el único militar que piensa así. Compañeros que piensan como yo y me alientan. ¿Y cuántas ha recibido atacándole? No hay muchas más. No atacándome, insultándome. Maciá, sea usted sensato. Deje que los problemas políticos los resuelvan los políticos. Y en especial el rey, que es su jefe supremo y al que usted debe obediencia. De la misma manera que este uniforme me obliga a obedecer al rey, el rey tiene el deber de defender a un militar cuando éste es injustamente atacado. Usted sabe que en una ocasión acudió al rey y obtuvo el favor que solicitaba. No, se equivoca. Yo no fui a pedir ningún favor. Hace 4 años yo era comandante de ingenieros de Lérida y pedí audiencia al rey para entregarle un estudio sobre los regadíos de la provincia de Lérida. Le expliqué por qué consideraba necesario desviar unos pocos kilómetros un cierto caudal de agua hacia Levante. Abastecer de agua una zona...
¿No dicen que el Danubio es azul, aunque todos sabemos que es marrón? Pues entonces no sé por qué el canal de Aragón no puede pasar por Cataluña. A partir de ahora se llamará el Canal de Aragón y Cataluña, tal como lo ha solicitado el comandante Maciá. Adiós. Le ha sido concedido el favor, comandante. Y la verdad es que no sé por qué. Nunca se sabe por qué el rey hace las cosas. Le repito que no fui a pedir ningún favor. Fui a plantear un problema complejo. El agua es un bien natural, escaso, y hay que administrarlo con mucho cuidado. La verdad es que pienso que todo se hizo con demasiada frivolidad. Y el rey me pareció una persona bastante inmadura. Conozco la manera habitual de proceder de Su Majestad. Maciá, he venido por encargo del Gabinete Militar del Rey para convencerle de que retire su candidatura. Le ruego que recapacite. Yo, por mi parte, me comprometo a hacerle llegar sus opiniones y estas cartas a Su Majestad. Puedes marxar-te. Què hi fas aquí? M'han trucat de Lleida. Han constituït un tribunal d'honor i volen que t'hi presentis. Què farem? Res. No farem res. Aquests tribunals no són legals, no penso presentar-m'hi. Et sembla bé que enviï els nens a casa del meu pare? No, de cap manera. Els nens estan bé allà on són. No passa res. Doncs jo tinc por! Oh, Jenny, sisplau, tranquil·litza't. No passa res que no puguem afrontar. Té, això ha arribat per correu. Gràcies. Per què no te'n tornes a la fonda? Ei! Amb aquell somriure que m'agrada tant. Solidaritat és la terra, ho sents? És la terra que s'alça en els seus homes. No has sentit mai allò de si tal cosa succeís fins les pedres s'alçarien? Doncs ara som en això, que les pedres s'alcen, que cada home és un tros de la terra nadiua amb cara i ulls i esperit i braç. I la terra no és carlina, ni republicana, ni monàrquica, sinó que és ella mateixa, que crida tots els seus fills, revolucionaris, conservadors, pagesos, ciutadans, blancs i negres, rics i pobres. I mentre duri el crit de la terra, no hi ha res més sobre ella que un gran afany de callar-la i satisfer-la, perquè sols quan ella sigui en pau podrà cadascú ser republicà, carlí, pagès, pastor, ciutadà, d'una millor manera que abans. Este expediente usted lo ha perdido. En su casa, en un coche de alquiler, no sé. Pero lo ha perdido. Yo nunca lo he leído y usted no volverá a hablarme nunca más de este asunto. Bona nit. Què? Hi ha notícies? He parlat abans amb les Borges. Estan contents. Diu que quasi tot el poble està anant a votar i que això és bo per la candidatura. I a quina hora tanquen els col·legis electorals? Ja fa una hora que han tancat.
Doncs mira, nosaltres farem un superet aquí ben bo mentre esperem notícies. Mira, Francesc, he trobat una ampolla de xampany. Molt bé, així, encara que perdem, ho celebrarem igualment. Va, però si estic segura que guanyaràs, si t'estimem molt, a les Borges. Espera. Sí. Un moment. Així, un segon. Vinga. Francesc. Que t'haig de demanar perdó. Perdó? Sí, jo no tinc dret a tenir por. I et prometo que passi el que passi no en tindré mai més, sents? Però, Jenny, sóc jo qui t'haig de demanar perdó per haver-te ficat en aquest embolic. No, tu has fet el que et deia la teua consciència i jo estic orgullosa de tu. D'acord. Perdonats? Perdonats. Ho saps, oi, que passi el que passi, s'acosten temps difícils? Doncs els afrontarem plegats. Les meves conviccions monàrquiques ja fa temps que trontollen. I ara, si surto elegit, el rei, en lloc de protegir-me, com és el seu deure, el que farà serà intentar venjar-se. No et preocupis. A Catalunya, excepte el meu pare, ningú és monàrquic. Va, brindem per la república. Ah! Ai! Això portava nas... Ai! Ah, agafa. Sí, digui. Sí, sóc jo, sí. Ah. Sí, gràcies. No, serem aquí fins a les 12 encara. Sí, i tant. D'acord. Gràcies. Què? Què? Diu que a la capital hem guanyat per molt. I que a la comarca encara no saben el resultat, però que també serà molt bo. Visca les Borges Blanques! Visca les Borges Blanques! L'estratègia del ministre de la Guerra havia fracassat. Els electors catalans, al veure que el seu candidat era desterrat, el van votar massivament. Le jour de gloire est arrivé. Té, la rosa de Sant Jordi. Gràcies. De res. I les meves felicitacions, perquè el teu Macià ha sigut elegit diputat per les Borges Blanques i per Barcelona. I això no s'havia vist mai! Núria, necessito dictar un article. No el puc escriure jo, estic massa excitat. Veus? Ara em faria falta l'invent aquell del Royston, com es diu? La ràdio. Això mateix, la ràdio. La ràdio. Quan vulguis. Molt bé. Escric. No és un montón, senyor Maura. Però que no ho veu? És un alçament, com ha dit el poeta. Els catalans s'han alçat i les candidatures de solidaritat catalana han triomfat en 32 dels 36 districtes electorals de Catalunya. Por una real orden publicada en el diario oficial de hoy, se le declara apto para ser ascendido a coronel. Para que este ascenso se produzca, es necesario que usted renuncie a ser diputado de Solidaridad Catalana.
He sortit elegit per Barcelona i per les Borges Blanques. Però jo només vull ser el diputat de les Borges Blanques. Us vull donar una estreta i forta abraçada que ens unirà per sempre. Més que si fos fet amb cordes d'acer. Una abraçada que mai ningú no podrà rompre. Teixida amb fibres de l'ànima i del cor de Catalunya. Ningú a les Borges Blanques recorda un acte amb tant d'entusiasme com el d'avui. Com a títol posa... Macià entra victoriós a Catalunya. Ho tens? Perfecte. Com? Ah, sí. Encara que no dormin tota la nit, demà a les 7 estic a la redacció. Molt bé. Fins demà. Adéu. Macià ha demostrat avui que pot ser un gran seductor de masses. Ho veus? El món està mal repartit, el món està mal repartit. Jo, en canvi, si fos capaç de seduir, posem per cas, no sé, una simple historiadora irlandesa, ja em conformaria. No diguis això. Ah, no? Per què? Perquè queda molt malament. Oh, perdó. Rectifico. Sí, rectifica. Em conformaria si aquesta historiadora irlandesa em fes una mica de cas. Aquesta historiadora irlandesa només es deixa seduir per aquesta barrejada escudella. Com? Què? Escudella barrejada. Senyoreta llicenciada. Escudella barrejada. Això mateix. Sí. Vols vi? Sí, sisplau. Tiene la palabra el diputado Macià. Gracias, presidente. Señorías. Señor ministro, las mezclas que está usted autorizando rebajan la calidad de nuestro aceite de oliva, que es muy apreciado en el mercado europeo. El año pasado nuestras exportaciones representaron 70 millones de francos. Y ahora usted las pone en peligro. Y pone en peligro la supervivencia de nuestras cooperativas de producción de aceite. Señor Macià, como es habitual en los diputados de Solidaridad Catalana, tiene usted una visión localista de los problemas. Le preocupan los productores de aceite de Lérida. Pero el Ministerio, con una visión de Estado, se preocupa de las industrias oleaginosas de toda España. Tiene la palabra el diputado Macià. Gracias, señor presidente. Hace unos días, el señor ministro de Fomento me reprochaba no tener visión de Estado. Supongo que visión de Estado es la del señor ministro de Marina, que al presentarnos este proyecto de construcciones navales demuestra, primero, que no sabe nada de construcciones navales, y segundo, que no tiene ni idea de cuál es el estado de nuestra industria. Señor ministro, para ser ministro de Marina hace falta algo más que ser almirante de la escuadra. Orden, señorías, orden. Señor Macià, mida sus palabras. Jenny, no saps com enyoro aquests plats de sopa d'all. Què prens per esmorzar? Cafè amb llet. I a Madrid tothom esmorza cafè amb llet. Estic fins al capdamunt del cafè amb llet. Però quan eres tinent i vivies a Madrid, què prenies per esmorzar? Cafè amb llet. Francesc, se m'ha acudit que podríem llogar alguna coseta a Madrid i podria venir a passar una temporadeta amb tu. Per què? Per què? Doncs per fer-te companyia. A mi qui durà la casa i les criatures? I ara Mercè, i les nenes són grans, ja s'espavilen. No, gràcies. Tu fas més falta aquí. Jo estic bé a Madrid. A mi el que no m'agrada són els polítics. Viuen d'esquenes a la realitat i no saben enfrontar els problemes amb il·lusió i amb fantasia. A mi de petit m'agradava molt anar a la platja a fer volar estels,
I escrivíem uns missatges en els paperets que els posàvem al cordill i enviàvem missatges al cel. És clar que és important viure amb els peus a terra, però també s'ha de tenir il·lusió i deixar volar la fantasia. I no creus que et vas equivocar deixant l'exèrcit? No, home, no. L'exèrcit jo també vivia d'esquenes a la realitat. Saps què em passa? Ara tinc la sensació que començo a entendre quins són els problemes de la gent, però no sóc capaç de fer el que caldria. Què vols dir? No t'entenc. Ara està naixent una nova solidaritat, la solidaritat obrera. Si no som capaços d'anar plegats, tot això serà un desastre. Els sindicats estan preparant una vaga general. Això fa molta por a molts diputats de la solidaritat catalana. També els fa por la revolta dels soldats que no volen anar a la guerra del Marroc. Tots estan acollonits i la política no es pot fer amb por ni sense il·lusió. Ho trobarem molt a faltar. Jo especialment. Jo també us trobaré a faltar. Però ara m'interessa acabar el llibre i ho faré amb més tranquil·litat a Irlanda. Tornaràs algun dia? I tu? Vindràs a Irlanda? És una invitació? Hem d'actuar abans que el govern tregui les tropes i es produeixi una carnisseria. On és en Cambó? A Londres? Doncs que torni. Ell pot aturar tot això. No, és clar que és urgent. La setmana que ve s'irà massa tard. Digueu-me alguna cosa. En Pere i en Miquel volen parlar amb vostè. Passa. Què passa? La comissió de vaga ha perdut el control de la situació i els exaltats estan cremant esglésies i convents. És exactament el que volia el govern. Mare de Déu. Don Francesc, a les Borges Blanques la situació està molt malament. La Guàrdia Civil ha detingut 3 vaguistes i la gent ha encercat la caserna i demana la seva llibertat. Pot haver una tragèdia. Anem-hi. El tren no funciona, però nosaltres hem vingut amb la tartana. Doncs amb la tartana. Hem d'alliberar els nostres companys. Fora, fora la Guàrdia Civil de casa nostra! Fins als collons de la Guàrdia Civil, fins als collons! Vinga, deixeu estar els pals i les forques i aneu cap a casa. Tots cap a casa. Vinga, tranquils. Què fas amb això? Llença això! No necessitem polítics que ens diguin el que hem de fer. Però què fas? Però deixa'l, no és el nostre enemic. Pareu! No us baralleu! Què voleu, que us matin? A tu en mataré! Compte! Però què feu? Deixeu ja! Fresques les idees! Cony! Allò faré que alliberen tots els vostres companys. Va, aneu cap a casa. Vinga. Aneu cap a casa. Vinga. Fredo, heu de posar en llibertat els detinguts. El mando lo tiene el teniente. Tinent, heu de posar en llibertat... Habla bien, Cristiano. Teniente, bajo mi responsabilidad, debe usted poner en libertad a los detenidos. ¿Y usted quién coño es? Soy el diputado en el Parlamento por les Borges Blanques. Oh, sí, llàstima. Això s'hauria pogut evitar la setmana passada. Sí, home, esclar que sí. Demà baixaré a Barcelona. D'acord? Adéu. El governador ha tret les tropes. La repressió serà molt dura. Los detenidos quedan bajo su custodia. Gracias, Alfredo. Sus órdenes. Au, aneu cap a casa a tranquil·litzar les vostres dones. Vinga. Gràcies. Gràcies, don Res. Aneu. Estudien nuestra propuesta de autonomía sin prejuicios. Nuestra actitud es de amor y de solidaridad. Al reivindicar los derechos de Cataluña, luchamos también por los derechos de todas las regiones hermanas. Ser catalán es ser español de una manera más viva, más eficaz, más llena de esperanza. Cataluña no hará más que lo que quieran las Cortes. Y la
las 45 provincias españolas restantes no estamos de acuerdo con vuestra petición de autonomía. Pero seremos generosos y estamos dispuestos a discutir una ley de administración local que aumente las competencias de las 4 diputaciones provinciales catalanas. Si ens hi oposem, serem derrotats per una majoria aclaparadora. Així doncs, què hem de fer? Esmenar, discutir la llei i aconseguir que ens permetin que les 4 diputacions constitueixin una mancomunitat. És a dir, una autonomia de tercera. Això no és el que volem els catalans. Estic d'acord, això no és el que volem, però és el màxim que podrem aconseguir. En consciència ens hem d'oposar a aquesta llei. Catalunya no es pot construir a base de claudicacions. Opino igual que en Macià. Què voleu? Que perdem totes les votacions i fem el ridícul? En política, les actituds heroiques moltes vegades condueixen al fracàs. M'estimo més un fracàs amb dignitat que una claudicació. Per favor, Macià, oblidis del llenguatge militar. Aquí estem fent política i la política és això. Macià, mira aquest dibuix d'en Llonceda. Diputats botiflers. Tu també hi ets. M'han dit que en Cambó està molt empipat. I que vol tancar el Cucut. En Cambó vol tancar el Cucut. Señor presidente, presento la renuncia a mi acta de diputado. Me voy con la conciencia tranquila. Me voy a mi casa a ejercer de ciudadano. Tengo más arraigadas que nunca las ideas con las que entré en esta Cámara. Las reivindicaciones de Cataluña. Antes estaban arraigadas en mí por sentimientos. Ahora lo están porque mi cerebro me dice que si esas reivindicaciones se aplicaran en Cataluña y fueran imitadas en otras provincias, son las únicas que podrían representar la salvación de España. Y me voy también porque en Cataluña se constituyó uno de los primeros parlamentos del mundo. Y ahora ustedes le niegan incluso una devaluada autonomía. En política mai s'ha de dimitir. Afortunadament, a mi em pot més l'ètica que la política. Estem en un moment en què els catalans tenim una gran influència a l'Estat. Els polítics catalans teniu molta influència. Suposo que aviat tindreu algun ministre. Sí, senyor. Vos mateix podríeu ser un excel·lent ministre de la guerra. Senyor Cambó, no heu entès res de res. Jo no vull ser ministre de la guerra. Teniu raó. Si un polític no està disposat a assumir responsabilitats, llavors millor que retiri. Jo no vull ser el ministre de la guerra d'un rei que va de bracet amb els alemanys. Jo aniria a lluitar al costat dels voluntaris catalans que perden la vida defensant les llibertats de la República Francesa. A Espanya ens convé ser neutrals. Últimament parleu molt d'Espanya. A Catalunya també li convé. Convé als fabricants catalans, amb qui molt sovint confoneu Catalunya. Aquest Charlot és un home extraordinari. Què fem? Ens n'anem? No, espera, que ara faran un noticiari. Per aquí, senyors. Un diari de Barcelona m'ha encarregat un reportatge sobre la guerra. Potser hauré d'anar a París. Te'n recordes que fa anys em vas prometre que aniríem a París?
Jenny, estimada, t'enyoro molt. Així que pugui, m'agradarà ensenyar-te París, que és bellíssima, malgrat la guerra. Oh, Jenny, quina meravella de guerra. Els francesos són un prodigi de logística. Bon dia. Caram, quina sorpresa. Seieu, sisplau, seieu. Com m'heu trobat? Al seu hotel m'han dit que acostumava a escriure en aquest cafè. Ah, sí. És que s'hi està molt bé en aquests petits cafès de París. S'il vous plaît, què voleu prendre? Un té, sisplau. Un té, s'il vous plaît. Merci. Li porto aquest llibre. Li devia. Les seves opinions van ser molt valuoses. Ah, caram, i en català. Sí. L'ha editat el senyor Cambó. I Cambó s'ha atrevit a publicar un llibre que segurament molestarà el rei? El senyor Cambó diu ara que s'ha de fer la revolució des de dalt, perquè si es fa des de baix, serà l'anarquia. Francament, no m'imagino Cambó fent cap revolució. Certament que no. En canvi, sí que m'imagino Macià fent la revolució. M'han dit que manté una estreta relació amb dirigents sindicalistes. Una estreta relació, no. Contactes. Amb en Salvador Seguí, per exemple, sí. Aquests són els autèntics representants del poble de Catalunya. Cambó no? No, Cambó també. És que Cambó representa una part de la burgesia que cada vegada que es veu obligada a escollir entre el poder de Madrid i el poble no té mai cap dubte. Sempre escull el poder. Ha radicalitzat molt les seves posicions polítiques. Europa viu moments dramàtics i de canvi. No ens podem quedar quiets mentre Rússia cau el tsar i triomfa la revolució, mentre Irlanda aneu ràpidament cap a la independència. Aquesta guerra està arribant al seu punt àlgid i d'Amèrica arriben vents de llibertat. Sí, les propostes del president Wilson són molt esperançadores. Exacte. Aquesta guerra canviarà moltes coses. Quan s'acabi, serà el moment de les nacions petites, com Catalunya. És per això que vol fundar un gran moviment catalanista d'esquerres? Vos on viviu? A Irlanda o a Catalunya? Visc a Irlanda, però tinc la mirada fixa a Catalunya. I molt especialment en vostè. En mi? Sí. El meu viatge, a part de portar-li aquest llibre, té un altre objectiu. Li vull demanar permís per escriure un llibre sobre vostè. Sobre mi? Sí. Estic molt interessada en el que està passant a Catalunya. I vostè pot ser el fil conductor de les meves investigacions. Jo només sóc un ex-militar i un ex-diputat. Llegint el que escriu sobre la guerra, està clar que segueix sent militar. I la meva intuïció, no sé si d'historiadora o de periodista, em diu que en el futur vostè tindrà un paper important en la política catalana. Jo el meu futur el veig entre la clandestinitat, la presó i l'exili. Sí que permeteu-me, doncs, que dubti de la vostra intuïció. Encara ens vam veure un parell de cops a París. Jo li vaig exposar el meu projecte d'explicar Catalunya a través d'un tinent coronel que es va veure obligat a abandonar l'exèrcit espanyol. Era fàcil comprovar que Macià madurava políticament i començava a somniar amb la independència de Catalunya. I és per això que aquest estel que avui incorporem a la nostra senyera simbolitza el nostre compromís d'implantar a Catalunya un estat català. A continuació té la paraula el nostre president, Francesc Macià. Espanya no ha concedit mai, de bon grat, cap llibertat col·lectiva als pobles que ha tingut sota el seu jou. Bona prova d'això en són Portugal, Flandes, les repúbliques americanes i Filipines i Cuba, que van haver d'aconseguir la seva independència per la força. Per aconseguir la llibertat dels catalans haurem de lluitar. I en aquesta lluita jo vull ser soldat de l'exèrcit de Catalunya, no pas coronel de l'exèrcit d'Espanya.
El cop d'estat del general Primo de Rivera ha triomfat i avui, 15 de setembre de 1923, en presència del rei, ha pres possessió el directori militar que substituirà el govern. Aquest directori, presidit per Primo de Rivera, el formen 8 generals i un almirall. Oh, Déu hi faci més que nosaltres. Això no m'ho facis mai, for God's sake. Tapar el micròfono no impedeix que algú et pugui sentir. No us preocupeu, no ho sent ningú. Els tramvies interfereixen l'emissió fins a anul·lar-la. Què farem, doncs? Portar el camió emissora fora, a Montjuïc, per exemple. He marcat els enllaços que ens permetran funcionar quan la dictadura comenci a perseguir-nos. Tinc uns quants amagatalls preparats. Ja veuràs, el partit de la clandestinitat funcionarà fins i tot millor que ara. Jo sóc pessimista. La repressió de la dictadura serà terrible. Sí, d'acord, però Primo de Rivera no durarà pas gaire. Estem davant de l'últim intent de defensar una monarquia que està a les acaballes. Francesc, he parlat amb el tinent de la Guàrdia Civil. M'ha dit que encara no ha arribat l'ordre de la teua detenció, però creu que no tardarà gaire. No pots perdre temps. Has de creuar la frontera abans que es faci fosc. La frontera és perillosa. Jo tinc una barca de pescadors preparada a llançar que ens portarà fins a Cervera. Millor. Vaig a buscar el cotxe. T'espero fora. Ah, per cert, ha trucat l'irlandesa. S'ofereix per allotjar-te a Dublín. Digue-li que no. A Perpinyà està tot arreglat. Té, els francs que vaig guardar. Francesc, cuida't molt, sents? Et necessito. El directori militar es proposa acabar amb el terrorisme, el separatisme, la inflexió, el desordre financer, la immoralitat política i la guerra del Marroc. Les seves primeres disposicions són suspendre les garanties constitucionals, dissoldre el Parlament i el Senat, prohibir el uso del catalán en público y disolver las diputaciones provinciales excepto Vizcaya, Álava, Guipúzcoa y Navarra. Guàrdia Civil, foteu al camp! Foteu al camp! ¡Alto, deténgase! Fora ho dic! Nosaltres no som anarquistes. El tren hi anava el rei. També hi anava molta altra gent. I què? El partit defensa l'acció directa. L'acció directa no vol dir posar bombes. Què vol dir, doncs? Vol dir lluitar obertament contra l'opressor, però mai fer accions que posin en perill persones innocents. Això són prejudicis burgesos. Vèncer o morir. Lluitar fins a la mort. No, això no són prejudicis, això és pragmatisme. El dia que amb una de les teues bombes matis un sol innocent, tot Catalunya et girarà l'esquena. Doncs digues què hem de fer. Perquè tu molt garlar, però no avancem. La nostra és una lluita que serà llarga. Si serà tan llarga, tu potser ja no hi arribaràs. Daniel, l'important no és que jo hi arribi. L'important és que Catalunya sigui independent. Vine amb mi. Això només ho podrem aconseguir de dues maneres. O bé amb unes eleccions democràtiques, si abans cauen el rei o el dictador, o bé amb un exèrcit d'alliberament. Un exèrcit vol dir homes, armes i organització. I això costa calés, molts calés. Vols explicar d'on els traurem? Mira. Què és això? L'emprèstit Pau Claris. I què és un emprèstit? Un emprèstit és un préstec que demana un govern per fer front a una despesa extraordinària. En aquest cas, l'estat català demana diners per organitzar l'exèrcit d'alliberament nacional. I què farem amb això? Prendre-ho. El total de l'emprèstit serà de 8.750.000 pessetes, en bons de 25, 50, 100, 500 i 1.000. I qui ho comprarà?
Els catalans, patriotes. Els catalans, quan es tracta de pela, són molt poc patriotes. Tu saps amb quins diners estan aconseguint la seva independència, els irlandesos? Amb els diners que donen els irlandesos que viuen als Estats Units. I hi ha casals catalans a Buenos Aires, a Montevideo, a Santiago de Chile, a l'Havana, a tota Amèrica. I tenen diners i són patriotes. I aquests compraran l'emprèstit? Bona part sí. Tot el que tenim aquí, que no és gaire, però vaja, Déu-n'hi-do, s'ha fet amb diners dels catalans de Cuba. I amb 8 milions n'hi ha prou per organitzar un exèrcit. A part de l'emprèstit fem altres coses. Mira, per exemple, la setmana que ve me'n vaig a Moscou. El Partit Comunista francès m'ha preparat una entrevista amb els soviètics. Rússia ens pot ajudar molt, amb armes i amb equipament. Fa 15 dies que vaig arribar a Moscou i estic cansat d'anar a actes i commemoracions de la revolució. Una revolució que cada vegada m'agrada menys. Als soviètics tampoc no els agrada el que nosaltres pensem fer. Si no aconsegueixo parlar amb el comissari de la guerra, un tal Trotsky, i segons em diuen és l'únic que pot entendre'm, la setmana que ve tornaré a França. Ens posarem en marxa. Sisplau, ocupa't de fer venir la meva Jenny i els meus fills. M'agradaria molt trobar-los aquí quan torni. La situació econòmica és preocupant. Amb prou feines hem col·locat la meitat de l'emprèstit. Podem esperar alguna cosa de Rússia? No, l'únic que els interessa és que arribem a acords amb el Partit Comunista Espanyol. I com pots comprendre, això seria el nostre suïcidi polític. Un sector de militants d'Estat Català de Barcelona es queixen que no fem res. Rússia ha tingut molt de temps per pensar. S'ha acabat esperar el que pugui venir dels altres. Solament nosaltres i amb els nostres propis mitjans hem de tirar endavant. I confiar que quan aixequem la bandera molta altra gent se'ns unirà. Ah, no tot són males notícies. De l'Havana han arribat $500. Sort en tenim dels cubans. Capello. Bravo. Questo fazzoletto. Hi puc entrar? Oh, Jenny, t'he trobat a faltar. Vine, seu aquí un moment. Va. Seu. Té. Que és un regal? Sí, però no és per tu, eh? Obre'l. Què és això? Són pessetes que vull invertir en l'emprèstit d'Estat català. D'on t'han sortit tots aquests diners? He hipotecat la finca de Balmanya. Però, Jenny, la finca de Balmanya és tot el teu patrimoni. Exacte. Si això fracassa, ja no tindrem lloc on viure. Us poso aquestes dues farmacioles. I amb aquest telèfon la dotació de Mas Orri ja està completa. Molt bé. Necessitaria 4 fusells més. Ahir es van incorporar 4 nois del Maresme. De fusells us en puc donar. Agafeu mosquetons Oviedo. Molt bé, cap problema. En tenim d'altres. Els hem provat i funcionen. Nois, agafeu-los. Els coneixes, aquests 4 que s'han incorporat? Sí. 3 són desertors de l'exèrcit i un de la família d'en Coromines. Perseguit per publicar una revista en català. Ens en podem anar? Sí, seguiu-me. Colonnello, l'armata Garibaldi ha i suoi ordini. Ci faltano una decina di uomini che aujourd'hui sono partiti da Genova e speriamo la seva arrivata per demà. Un moment. L'heu de posar al campanar del primer poble lliure. Canvieu-vos de roba i amagueu-la bé. Gràcies. Vilanova.
Sí. Oita, aquí tens moneda de la República Catalana, segells de Correus de Catalunya i la proclama, que l'haureu de llegir i enganxar-la a la paret dels ajuntaments. Sono bravi questi ragazzi. L'has escrita tu? Ventura Gassol. 2 segles d'esclavatge, d'humiliació i d'oprobi no han pogut matar la veu de la nostra ànima. Ens han pogut sometre per la força de les armes i arrebatar-nos així les nostres llibertats. Ens han pogut fer baixar el cap sota el seu jou, però no hem oblidat mai la nostra rebel·lió. Catalans, el govern provisional de Catalunya, inspirant-se en el dret a la seva sobirania nacional, dret que, com el de tots els pobles, no prescriu i està per damunt de tota usurpació, per duradora que sigui, declara Catalunya independent. Visca Catalunya lliure! Visca! Mira. La teua columna sortirà demà, Zorri, demà passat a les 5 del matí. I la que tu manes sortirà d'aquí una hora més tard. Per tant, la gent que encara són a París, a Perpinyà, a Béziers i a Tolosa, demà, sens falta, s'hauran d'agrupar els llocs de sortida. Sobretot, els moviments s'han de fer amb molta discreció. Convé que les autoritats franceses encara no sospitin res. Bé, en aquesta fase és fàcil no despertar sospites. Però després, un cop comencem a ocupar Catalunya, tot es farà públic. I, en canvi, les nostres bases d'aprovisionament seran aquí, a França. Sí. Però un cop hàgim proclamat la República Catalana, les coses canviaran molt. Jo crec que s'ho pensaran molt abans d'actuar contra nosaltres. Els francesos, la idea d'una Bèlgica al sud els atrau molt. No oblideu que ja el 1640 Pau Claris va treballar aquesta idea amb el cardenal Richelieu. Sí, fins i tot Napoleó era partidari, però ara no divaguem. A la teua columna s'uniran els voluntaris italians d'en Garibaldi. Creuareu la frontera per Sant Llorenç de Cerdans. Tu, Rovira, la passaràs per Coll d'Ares. Els dos heu de seguir les rutes que ja teniu marcades en els vostres plànols. Heu d'anar de pressa i heu de prendre les petites casernes de la Guàrdia Civil. Serà fàcil, Sereu molt superiors en nombre i, a més, tindreu el factor sorpresa a favor vostre. Les dues columnes convergireu a Olot al vespre. A Olot hi ha 900 reclutes catalans que esperen ser enviats a la guerra del Marroc. Confiem que la majoria s'unirà a nosaltres. Però i si no se'ns hi uneixen? Entre anar al Marroc a una mort segura por Espanya o quedar-se aquí a lluitar per Catalunya, no creus que s'estimaran més això? A Olot tenim un altre objectiu, apoderar-nos dels dipòsits de l'exèrcit espanyol. Armament, munició, fins i tot canons. D'Olot podríem sortir amb les dues columnes de 700 homes, ben armats i amb artilleria. Això ja començaria a semblar un exèrcit. Després, ens farem forts a les guilleries. La nostra missió és encendre la flama. Si ho aconseguim, l'incendi creixerà. Què vols dir? El descrèdit de la monarquia cada dia és més gran i tothom està en contra del general Primo de Rivera. Sí, tothom hi està en contra, però el dictador els té tots atemorits. L'exèrcit és ple d'oficials que es preparen per revoltar-se i per proclamar la república. I també hem de comptar amb els sindicalistes. Exacte. Hi ha molts sindicalistes que s'han compromès a fer tot el possible per aconseguir que la CNT vagi a la vaga general quan nosaltres entrem a Catalunya. La realitat és que demà passat començarem l'alliberament de la nostra pàtria. Fem-ho amb coratge, amb decisió i amb alegria. I si els esdeveniments no ens són favorables? Recordem que només els pobles que cauen d'una manera digna es poden tornar a alçar. Tots dempeus. Entrarem en combat i ho farem amb el crit dels nostres avantpassats, els almogàvers. Via fora, catalans! Via fora, catalans! Nosaltres estem més avançats. Estem arribant ja al pas fronterer. Escolta, digues-li a Macià que aquí se'ns havia... Ni el grup del Garibaldi, que no el veig per enlloc. Què fem, els esperem o seguim endavant?
Ràpid, posa'm en Ben Rovira. Necessito parlar amb Ben Rovira. Garibaldi ens ha traït. La gendarmeria està ocupant la vila de Nice. Ale, ale! Mira, aquest... aquest. Diuen que és un dels diaris més importants d'Anglaterra. I aquí parla del coronel Macià. Saps què diu? Què diu? M'ho he fet traduir. A veure... Sí. El noble cognom de Garibaldi, mundialment venerat per la seva trajectòria com a lluitador per la llibertat, ha estat deshonrat pel seu net que, havent-se presentat com a lluitador antifeixista, ha resultat ser un agent de Mussolini. Francesc, no has fracassat. A tu t'han traït. El resultat és el mateix. No, no és el mateix. I mira aquest altre diari, és alemany. I també me l'he fet traduir. Aquí no diu que has fracassat, diu que lluites. I també m'he fet traduir aquest altre diari francès i aquest italià i aquest suís, i tots parlen amb molt respecte de la teva lluita. Caram. Potser encara en traurem alguna cosa de tot aquest desastre. Ens farem famosos? I no he necessitat cap traducció per saber el que diuen i escriuen a tot Catalunya. T'animen a continuar la lluita i se senten orgullosos de tu. Francesc, ets el nostre heroi. Ets l'heroi de Catalunya. Necessitem que tornis a fer volar estels, Els judicis pels fets de Prats de Molló desperten l'interès de la premsa de tot el món. La seductora figura del coronel Macià i la romàntica aventura d'alliberar el seu país guanya el cor dels europeus. El fracàs de l'aventura militar s'ha convertit en el gran èxit de Macià. Pour le seul délit d'avoir voulu écouter la voix de leur dignité. Surt de la presó i reprèn la lluita amb energies renovades. Els catalans d'Amèrica el reben triomfalment. A Cuba es redacta una Constitució provisional de la República Catalana. El 1930 cau el general Primo de Rivera. La monarquia està tocada de mort. El poble català massivament demana el retorn de Macià. Al febrer de 1931, Macià arriba a Barcelona i al març és elegit president d'un nou partit catalanista d'esquerres. El dia 12 d'abril, Macià i Esquerra Republicana obtenen un triomf aclaparador a les urnes. El dia següent, el rei surt a Madrid cap a l'exili. A Barcelona, l'entusiasme popular es desborda. El poble demana la república. El dia 14 d'abril, Macià finalment converteix el seu somni en realitat. Catalans, interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. Em faig càrrec provisionalment de les funcions de president del govern de Catalunya, esperant que el poble espanyol i el català expressaran quina és en aquests moments llur voluntat. En proclamar la nostra república, fem arribar la nostra veu a tots els pobles d'Espanya i del món, demanant-los que espiritualment estiguin al nostre costat i enfront de la monarquia borbònica que hem abatut. Catalans, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya.